L'actual alcalde de Roquetes, Ivan García, encapçalarà per primera vegada la llista electoral d'Esquerra a Roquetes, després que fa poc més d'un any va assumir el relleu de Paco Gas. Si manté l'alcaldia, alguns projectes previstos per al nou mandat són crear la primera llar d'infants pública al municipi, canviar l'enllumenat per LEDs o arranjar els camins municipals per tal que els pagesos puguin accedir a les seves finques. En concret, García ha declarat que el seu objectiu és transformar Roquetes, com ho va fer l'exalcalde Paco Gas. Opto per a tornar, per a seguir com a alcalde de Roquetes i seguir transformant la ciutat com venim fent, tant com ho va fer Paco Gas i així jo, seguim transformant Roquetes, convertint la ciutat que totes i tots volem, una ciutat verda, inclusiva, que tothom tingui cabuda, que es pugui ajudar a tothom i, en definitiva, ficar Roquetes al nivell que li pertoca dins del territori. La presentació s'ha fet aquest divendres al vespre a la Biblioteca de Roquetes, amb la presència de la consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà. La consellera ha destacat el lideratge de García. Al final, qualsevol equip necessita uns ingredients molt bàsics. El primer és un bon lideratge i, evidentment, l'Ivan lidera aquest equip, sens dubte, a la perfecció. També ha tingut un bon mestre, en aquest cas, el company i amic i exalcalde Paco Gas, un referent. Ell ha treballat al seu costat, n'ha après i, al final, és el seguiment també i la continuïtat d'un projecte per Roquetes, jo crec, d'èxit, no? Ell parlava de transformació.